que el saben aquel que diu que s'encuentren tres amigos, perquè volen emprendre un viatge cap a l'Aragó, ja que un d'ells es vol comprar una furgoneta. Total que els paios agafen una jardinera i l'omplen de gel per transportar-hi un assortiment de begudes alcohòliques. I en això que en meitat del viatge paren i el conductor els hi pregunta què volen per beure. I en això que el paio que va darrere diu: no sé, a mi me daban la leche en bote. Me daban la leche en bote. ¡Nos vamos para arriba! ¡Independencia! Passar per davant de la gasolinera per a fotre un comentari a la casa del sol. ¡Responde, estafador! ¡Ahora, maldito! Cuando yo era pequeñito. Escolta, no fa falta portar el cinturó! No fa falta de morros!
As you know, we have something special down here at Birdland this evening. A recording for Blue Note Records. Mos ha costat, però, que hem de trobar la casa Opel. Aquí podem observar la furgoneta de Benages abans de sortir del concessionari. Oh, i per allà fiques sense ferial. Ara està molt bonica, però que d'aquí uns dies estarà més ratllada que la mare que el va parir. Ja és un perdigol. He comprat una jardinera per a ficar los cubitos i les botelles de l'Ambrusco. Oh, poco! Estem procedint a abocar els cubitos dins de la jardinera per a fer un botellón. Els cubitos són de la casa Aragón. Aquí ho sabem que va, si no m'ho va dir algo. Cubitos d'Aragón. Pues no fica móvil, correcte. Està que no cabe ni un, no? La jardinera se troba plena de cubitos. Aquí vemos la plaga. Anem a fer uns praguets. Mira, tu pots fer el conjunt de l'herba seca. Estem deixant un quart. Penso que llavors no fica... Ah, vale, fica no. Verga. Ja, com a La pista de Benages es frena... Media hora! Anem a la gasolinera. Amb el que Jump to the jam, boogie woogie jam slam. Bust the dialect, I'm the man in command. Come flow with the sounds of the mighty Mike Master. Rhyming on the mic, I'm bringing suckers to disaster. Buku ducks, but I still rock Nike with the razzle dazzle. Star I might be. Scribble, jabble, scrabble on the microphone. I babble as I fix the funky words into a puzzle. Yes, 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 on and on as I flex. Get with the flow, birds manifest. Feel the vibe from here to Asia. Dip trip, flip fantasia. Ow, you don't stop. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Give me more of that funky horn. What's that? Escolta, s'ha quedat una mica. No sé com l'haurà quedat, això.